vi vins. Sí, noi. Mira, aquí tens 3 vins. Aleshores, el Josep i jo hem buscat 3 músiques. Una música per cada vi. Jo ara et faré sentir una música rere l'altra. Primer una, i tu tastaràs els 3 vins, els ensumaràs. Mentre soni aquesta música, el Josep et anirà dient característiques que tenen tant la música que estan sentint els espectadors com un dels vins. Però no toco res, jo. Tu toca els vins, remena'ls, ensuma'ls, fes el que vulguis. Un cop fet, passarem a la següent música. D'acord, eh? Tu diràs quina música va amb quin vi i aleshores ens anirem tots a casa perquè ho han encertat perfectament bé. D'acord? Va, doncs, escolta, concentrem-nos que això va de veres. La primera música és aquesta. Subtilitat. Intimisme. Feminitat. Aigualiment. Finesa. Elegància. Misticitat. Poc color. Retirem la música. I ara tu ens hauries de dir amb quin d'aquests 3 vins et sembla que va aquesta música i aquests adjectius. Aviam, jo crec... Perdó, jo crec que amb aquest, Molt bé. directament. Tu dius que amb aquesta copa que veig que tenia una arandela Ah, sí, perdona, vermella. de color vermell que ell ha retirat. No Molt puc bé. estar, si no... Molt bé. Amb aquesta copa diu la primera música. Molt bé. Sentim la segona música. Alegria. Acidesa. Divertiment. Transparència. Ritme. Delicadesa. Continua. Continua encara? Hi ha alguna característica més? Guspirejant. Tens clar? Retirem la música, per favor. Em sembla que sí, eh? Tu diries que... Jo diria que sí. Jo diria que... L'Isma diria que aquesta música i aquests adjectius van amb el cava. Sí. Vinga. Tercera música i última. Fosc. Rústic. Greu. Vellut. Misteri. Cos. Transcendència. Persistència. Tens clar? Jo crec que sí, eh? Molt bé. Aquest violoncel i aquest... No, espera, que m'interessa molt això que esteu dient. Retirem la música, molt bé. Què deies? Tu dius que aquesta tercera música amb aquest tercer vi. I tant, i tant. Per què? Doncs perquè hi ha un violoncel, no? És un instrument de fusta que, quan tu saps que un vi ha estat criat en una fusta, doncs sempre hi ha un al·licient bastant important, no? La ressonància de la fusta en un violoncel, moltes vegades, va més enllà del que faria la pròpia fusta, evidentment, no? Però jo hi trobo un paral·lelisme molt clar, no? A més, amb el ritme en el qual succeeix, no? És un vi que es presenta molt potent en boca, primer, però quan el deixes, després es va... Com es diria? Avellutant, es diria en català, sí? Sí. I es va tornar una mica més agradable i tant, però no acaba de perdre aquella força i aquella... Es fa present, eh? Sí. És aquesta sensació que Diria notes... masculinitat, fins i tot. Sí, no? la densitat del color, Sí. que baixa. Absolutament. Jo estic bastant impressionat, perquè jo sabia que l'Isma era un paio que li agradava el vi, però, a veure, abans de donar la solució, digue'm per què amb la primera música has triat aquest vi. És que aquest és molt més cremós, és avainillat fins i tot, no? És molt delicat, té un pas molt més homogeni per boca, no? Vull dir, no té tants moments de diferents coses.
I, òbviament, és un vi molt delicat i molt sensual i, com ha dit en Josep, molt femení també, penso. I vols tornar-ho a deixar? Deixa'm un moment, perquè jo... Vols veure tu, no? No, tant de bo, tant de bo. No, jo ara el que haig de fer és donar la solució als nostres espectadors que no